Petita cerimònia per a no res. Quan vespreja, el vent torna a casa cansat i es despulla de totes les paraules que ha sentit. Com un arbre a l'hivern, com un llibre cremat, com ara jo de tu. Contemplar-se ben sola al cristall, només aigua entre els ulls i la mirada. Quedar-se cara a cara amb el propi nom, tan estrany, amb el propi esquelet que ens interroga, i llevar-se lentament, i desar el fred a l'habitació dels mals endreços, i encara tenir tota la vida per preparar-se un te, i esprémer les últimes gotes del silenci, àcides i llunyanes com culleretes de plata.